Des de León, on finalitzarà la setena etapa de la Volta Ciclista a Espanya, que s'ha disputat per terres de Castella. Valladolid, León, 160 quilòmetres de recorregut, una etapa que ha trencat absolutament el gran grup. Ha tancat aquest paquet que formaven els 175 corredors que avui aquest matí prenien la sortida a Valladolid per tal d'iniciar la disputa d'aquests 160 quilòmetres. Però el temps, sobretot marcat pel vent, un vent fortíssim, en moltes ocasions de costat, ha ajudat a que es trenqués total i absolutament la cursa, que a hores d'ara va absolutament disgregada per les carreteres castellanes, dirigint-se ja cap a León, on finalitzarà aquesta prova, quilòmetres 160 per tant de cursa, quan homes importants, com és el cas d'Álvaro Pino, pràcticament poden dir adéu a l'edició d'enguany de la Volta a Espanya, donat que en aquests instants estan molt lluny dels primers llocs de la classificació provisional d'aquesta etapa d'avui. Està a més de 6 minuts del cap de cursa, i en aquest cap de cursa hi ha gent important. Hi ha concretament Raymond Dixon i també Sean Kelly. El corredor del Tecca i també el corredor del CAS han pogut aguantar. Aquí està justament el corredor irlandès de l'equip CAS, acompanyat de corredors de l'equip BH i el propi líder Laudolino Cubino, que com els bons ha respost en aquesta jornada, ha estat amatent i ha tingut el recolzament del seu equip amb un ritme endemoniat en el qual s'ha vingut disputant aquesta extraordinària etapa d'avui, en el qual hi poden haver importantíssims canvis en aquesta classificació general de la Volta a Espanya si fem referència a les diferències que en aquests moments existeixen entre els primers classificats d'aquesta general i la situació que ara mateix estan actuant en la cursa d'avui, en aquesta setena etapa. Gent com Julián Gorospe, com Aja, com Mújica, com Pino, com el propi Anselmo Fuerte, Iñaki Gastón, pràcticament poden acomiadar-se d'aquesta Volta a Espanya, encara que, com és lògic, amb els seus respectius grups, intentaran anar retallant diferències en aquests quilòmetres que encara resten, lluitant contra aquest vent que els ha fet perdre un temps importantíssim, i ve de saber si no la Volta Ciclista a Espanya. Un altre cas, menció especial, la del corredor colombià del Cafè de Colòmbia, guanyador l'any passat d'aquesta Volta a Espanya, Lucho Herrera, que pràcticament està a la vora de 11 minuts del cap de cursa, acomiadant-se pràcticament dels primers llocs de la classificació i a les seves opcions que podia tenir en les etapes de muntanya per adjudicar-se la Volta a Espanya. A part dels minuts que avui està perdent el corredor colombià Lucho Herrera, recordem que ja en la classificació general ocupava el lloc número 52 a 8 minuts i 24 segons. A 8 minuts i 24 segons, aquesta era la diferència. I aquest és Álvaro Pino. Aquest és Álvaro Pino, que ahir va caure en l'arribada a Valladolid, i aquí està la seva ferida en el genoll dret, en el genoll dolent, en el qual ja va rebre una operació la temporada passada, després de no poder participar a la Volta Ciclista a Espanya per defensar el seu títol aconseguit la temporada abans. Belle Ruiz Cabestany, de l'equip CAS, que també s'ha quedat amb alguns efectius per la part posterior del gran grup, i allà està també el corredor de Reynolds Indurain. Aquesta és la classificació, doncs, en aquests moments, pel que fa referència a aquest grup perseguidor que intenta enllaçar amb els homes que van per davant, que són els més forts que hi ha en aquests moments en cursa, i en els quals es troba Álvaro Pino despenjat, Cubino està per davant, Manuel Jorge Domínguez també, Philippe Batier, que en un principi havia entrat en aquesta escapada bona, s'ha deixat caure per ordres del seu director per tal d'ajudar a Pino. Anselmo Fuerte tampoc ha pogut aguantar el fort ritme que se li imposava, però sí que hi ha gent important, com hem dit, Cubino, Domínguez, Marina Lejarreta, Joaquim Mújica, Matthew Hermans. D'altra banda també es troba Martin Early, el corredor de l'equip CAS, que acompanya Sean Kelly. Aquí veiem aquestes imatges que corresponen al capdavant de cursa, Luke Zuckerberg, el corredor de l'equip de Saor, i aquest és el dorsal, que és justament el líder, i Peters, el corredor de l'equip Sigma, que també col·labora
al igual que la resta de corredors de l'equip BH, perquè el que intenten ja, perduda l'oportunitat de que Pino sigui el seu home fort en aquesta edició d'enguany de la Volta Ciclista a Espanya, és que l'Audolino Cubino defensi el liderat i per tant tingui totes les opcions a guanyar aquesta actual edició després d'una etapa dominada avui pel vent i que ha trencat absolutament la cursa, intentant els corredors d'un i altre equip lluitar pels seus respectius interessos. El Reynolds també ha estat un dels grans derrotats, perquè si bé en un principi en aquest grup capdavanter entrava el José Enrique Carrera, l'Arroyo, l'Hernández Dúbida, el William Palacio, el Rubén Gorospe i el Julián Gorospe, ha vist com anava perdent unitats al conjunt que dirigeix José Miguel Echevarri i que pràcticament només es quedava amb Carrera al capdavant, i aquest és Sean Kelly, que en la jornada d'avui ha aprofitat també per sumar noves bonificacions. En total ja porta 58 segons de bonificacions i això li permet passar d'una diferència que es trobava en el dia d'ahir d'1 minut 51 segons en respecte al líder l'Audolino Cubino. En aquesta jornada ha reduït a 1 minut 25 segons. A 1 minut 25 segons es troba el corredor Sean Kelly, que pràcticament es podia classificar en segona posició a l'acabament d'aquesta setena etapa, però sembla que Raymond Dixon, segon classificat amb el mateix temps que Álvaro Pino, a 1 minut 30 segons, també ha aconseguit una bonificació en la meta volant de Santa Maria i per tant s'ha situat a 1 minut 22 segons de l'Audolino Cubino, que també continua en aquest grup capdavanter. Veuen el ritme fortíssim d'aquests homes cap a la ratlla d'arribada, i Sean Kelly, que el que busca és una mica d'aliment ja en aquests quilòmetres definitius, uns 8 aproximadament, que els hi resten fins a arribar a aquesta ratlla d'arribada. A part d'això, la jornada també ha estat pròdiga amb caigudes. En el quilòmetre 22 hem de destacar que un altre corredor ha estat víctima d'una important caiguda i que ha estat retirat de forma immediata cap a un centre assistencial de Valladolid. Es tracta del jugoslau Primo Zedin de l'equip Carrera, que al igual que el seu company d'equip, el seu coequipier, que ahir a Valladolid va també tenir fractura de crani, s'ha vist obligat a ser traslladat al mateix centre assistencial per guarir les ferides. Carles Andrés ens porta l'actualitat més recent de la situació que en aquests moments està travessant la cursa en aquesta setena etapa. Sí, la diferència respecte entre el primer grup i el grup que va Álvaro Pino, el líder de la... no el líder, perdó, un dels probables guanyadors d'aquesta etapa, és actualment de 6 minuts i 34 segons. Podria fer una referència a les bonificacions que avui ha aconseguit Sean Kelly de cara a la classificació general, i també Raymond Dixon, que ha estat en un trist de perdre el segon lloc a la taula classificatòria en la general. Sí, Sean Kelly ha tret bonificacions en tots els passos puntuables de l'etapa d'avui. El primer pas puntuable estava situat al quilòmetre 57 i era l'esprint especial de Seinos de Campos. Kelly ha estat primer, Manuel Carrera del Sahor segon i Bernard Richard del Fagor tercer. La meta volant de Mallorca de Campos era el segon pas puntuable. Kelly novament primer, Manuel Carrera segon i Manuel Jorge Domínguez tercer. L'esprint especial de València de Don Juan estava situat al quilòmetre 102. Manuel Carrera ha estat primer, Alfonso Gutiérrez del Teca segon i Sean Kelly del Cas tercer. A la meta volant de Santa Maria del Páramo, que han passat fa uns minuts, Dixon ha estat primer i ha tret 8 segons de bonificació que li permeten mantenir el segon lloc a la taula classificatòria. Sean Kelly del Cas ha estat segon i Manuel Jorge Domínguez del BH tercer. En total, Sean Kelly ha tret 26 segons de bonificació i Raymond Dixon 8. Poden apreciar perfectament com Manuel Jorge Domínguez, que és un autèntic sprinter especialista en arribades, també intenta restar diferències en aquestes bonificacions a Sean Kelly, que està lluitant per cada segon. I Kelly, però, ha aconseguit ja en aquesta Volta Ciclista a Espanya 58 segons de diferència gràcies a les bonificacions que han anat restant mica en mica, i d'aquesta forma acostar-se a l'Audolino Cubino, al corredor de l'equip BA, que va aconseguir el liderat, recordem-ho, a la segona etapa que es va disputar en línia a Santa Cruz de Tenerife, amb 2 alts puntuables pel Gran Premi de la Muntanya,
un de primera categoria i l'altre de segona categoria. Avui l'etapa plana, ràpida, 160 quilòmetres, i molt vent, que ha trencat absolutament la cursa. El primer intent es produïa en el quilòmetre 4 i mig d'aquesta jornada, quan Eduardo Chozas del Kelme ha intentat l'aventura. Amb ell, però, sortia Claudio Chiapuzzi, el corredor de l'equip Carrera. Chiapuzzi estava en el lloc número 17 de la classificació, a 2 minuts 59 segons de l'Audelino Cubino, el que ha obligat el grup ja a una primera i ràpida reacció per evitar mals majors davant de la sortida de Carrera i d'un home com Eduardo Chozas, protagonista moltes vegades, sobretot en el Tour de França, de llarguíssimes escapades que li permeten guanyar etapes. Bon rodador, per tant, Eduardo Chozas podia fer molt de mal si haguessin entès amb Claudio Chiapuzzi, el corredor de l'equip italià de Carrera. Un quilòmetre més enllà, però, han estat atrapats pel gran grup. Però una sèrie de corredors, que atenció, aquest home que veuen en les seves imatges és l'escocès Robert Millar, és el corredor de l'equip de Fagor. Robert Millar es troba en el lloc 13è de la classificació general a 2 minuts 24 segons i que respon com els bons des del primer instant d'aquesta setena etapa. Una sèrie de corredors, dèiem, ja en el quilòmetre 6 pràcticament ja no podien seguir el fort ritme que s'imposava per la part davantera del gran grup i anava perdent unitats el gran grup. Corredors com Navarro Fuster, Noel de Jonquer, González, Roncancio, Manuel Cárdenas, Nino Casas, Gustavo Vilches, Juan Fernández, Martínez Oliver. Atenció que els colombians no poden. Els colombians no són especialistes en aquestes jornades com la d'avui, en la qual es pot apreciar que hi ha tantíssims problemes per culpa del vent. 10 quilòmetres línia d'arribada, 10 quilòmetres línia d'arribada. Aquesta és la pancarta que acaben de travessar el grup perseguidor. El segon grup, que va molt més compacte, no tan estirat com el primer, el qual veiem en aquests moments en aquestes imatges aèries, apropant-se ja sobre la línia d'arribada de León. Diferències que es van obrint, diferències que són importants, i aquesta gran diferència o aquesta autèntica gesta de la jornada naixia en el quilòmetre 20 d'etapa, quan ha marxat Cubino, Millar, Dietzen, Kelly, Lucho Herrera, que encara aguantava, Blanco, Villar, Arroyo, Julián Gorospe, Mújica, Marino Lejarreta, Manuel Carrera, Fabio Parra, Roberto Córdoba, Anselmo Fuerte. Total 41 corredors, estaven els més forts, però immediatament Lucho Herrera ha perdut Lucho Herrera, roda, ha anat cap enrere, poc després ho feia un altre colombià, el del Kelme, Fabio Parra, i pràcticament veien que enverinaven escapant les seves possibilitats. En aquest grup de 41, el qual hi havia els millors classificats de la general, es anaven perdent unitats, i sobretot el més perjudicat ha estat el Reynolds, que ha vist com Indurain es quedava enrere, com Pino en l'equip PH no podia entrar, Iñaki Gastón pel Kelme tampoc, Yaja per part de l'equip de TK tampoc podia entrar. Atenció, doncs, que pràcticament està afrontant ja els darrers quilòmetres el grup que encapçala aquesta setena etapa de la Volta Ciclista a Espanya, Valladolid, León, 160 quilòmetres. Ens disposem a viure un altre sprint, i atenció que en aquest grup hi viatja un corredor autèntic especialista en arribades. Ja n'hem de descobrir el seu nom, es tracta de Matthew Hermans. Veurem si entra o no entra Matthew Hermans, encara que se l'està movent molt ràpid tota l'equip Teca, que té bons corredors també en aquesta arribada, igual que el propi Kelly, que està mirant de regull. Vostès ho han pogut veure en aquesta imatge a Raymond Dietzen. Allà està Bernard Richard. Bernard Richard està per davant, intentant marcar el ritme en aquests moments del gran grup, al costat, fent costat de Robert Millar. Bernard Richard, el corredor francès de l'equip Fagor, que està realitzant una volta a Espanya extraordinària, ajudant els seus camps de files. Robert Millar, encara que també tenia intenció de fer-ho amb Pere Muñoz, que malauradament ahir no va poder prendre la sortida després de l'accident que va patir en l'etapa que va finalitzar a Béjar. Malgrat finalitzar, no va poder sortir en l'etapa de Béjar a Valladolid per culpa de les greus ferides que havia patit el corredor Ulutí del Fagor. Atenció d'amarratges ja, intentant sorprendre el corredor Peters, el Sigma, marxant del gran grup. El corredor Peters ho ha intentat, ha agafat uns metres d'avantatge, reacciona immediatament al grup, s'estira moltíssim pràcticament ja en els carrers de León, afrontant els darrers quilòmetres d'aquesta setena emocionantíssima etapa de la Volta Ciclista a Espanya, en la qual hi poden haver diferències importants per corredors importants
en aquesta cursa, com és el cas d'Álvaro Pino. Álvaro Pino, guanyador, ara fa 2 anys de la Volta a Espanya, pràcticament pot dir adéu-siau. Carles Andrés. La diferència ha crescut una mica i és ara de 7 minuts entre aquest grup principal i el grup en què viatja Álvaro Pino. Atenció, doncs, les primeres motocicletes ja fan acte de presència sobre aquesta ratlla d'arribada, 160 quilòmetres de recorregut, una curva molt tancada, els corredors intenten no caure, caigudes que han estat a l'ordre del dia en el decurs de les darreres etapes d'aquesta Volta a Espanya, algunes d'elles francament importants, aquestes caigudes. Atenció, que era un sprint llarg, Matthew Hermans es troba en aquest grup, encara que després d'11 victòries i l'esforç realitzat en aquesta jornada d'avui no sabem si serà capaç el corredor holandès de l'equip Caixa Rural de disputar a l'esprint aquesta victòria de la 7a etapa. Un home del Caixa Rural ha quedat una mica despenjat, pot tenir per tant problemes en quant un corredor que el pugui ajudar en la maniobra d'agafar velocitat per aconseguir l'esprint. Matthew Hermans, allà estan els corredors corresponents a aquest primer grup, els homes de Teca que han realitzat una brillant tasca en aquesta jornada d'avui. Atenció a Kelly que va segon, Kelly, atenció, sprint molt llarg, està Hermans va per davant, serà el seu 11è triomf, allà està corrent el corredor de l'equip Caixa Rural, està entrant Matthew Hermans, com dèiem, guanyador, seguit a continuació pel dorsal Alfonso Gutiérrez, dorsal número 69, i nova victòria de Matthew Hermans, segona consecutiva en aquesta Volta Ciclista a Espanya, després d'haver guanyat també en la jornada d'ahir, recordem-ho, a l'esprint, sobre la mateixa ratlla d'arribada a Valladolid, en una arribada, en un sprint sumament accidentat. S'ha imposat a un gran especialista, s'ha imposat a Alfonso Gutiérrez, que li ha costat agafar el ritme, però que definitivament sembla que ja torna a estar al capdavant amb possibilitats d'imposar-se en una futura etapa que pugui acabar a l'esprint, com aquesta protagonitzada novament en la seva arribada a càrrec del corredor holandès Matthew Hermans, que no té rival. Vostès poden veure amb quina claretat ha dominat el corredor holandès Hermans, íntim amic de Nick Boer, que ja es dirigeix sobre la ratlla d'arribada. El corredor del Caixa Rural, que té tot el temps del món per alçar els braços. Imagineu-vos amb quanta distància alça els braços Matthew Hermans. No té por que li puguin prendre el liderat en aquesta etapa, donat que ell mateix deixa de parar molts metres abans. Des d'una altra posició veiem igualment aquesta arribada de la 7a etapa, en la qual l'holandès volador Matthew Hermans dona una força increïble als seus pedals, imposant-se amb una autoritat total, com queda palès en tota aquesta distància, més de 25 metres abans, aixecant els braços i deixant de pedalar sense que pugui fer absolutament res Alfonso Gutiérrez, i a continuació el corredor de l'equip K, Sean Kelly, que ha estat, segons les imatges, el tercer classificat en aquesta 7a etapa. 2 minuts ja portem, i aquí no ha entrat absolutament ningú pel que fa referència a la resta dels corredors participants. Però anem a escoltar entrevistes i opinions. Endavant, Emilio Tamargo. Fede, vosotros, tú y Anselmo Fuertes, os descolgasteis del primer grupo hasta el segundo, quizá para tratar de echar una última mano a Pino. No, la verdad que yo no me he descolgado por eso, sino debido a la caída que es una moto, y por eso me he quedado del primer grupo. Luego, el segundo grupo con Pino, pues hemos trabajado, pero Pino la verdad que no iba muy bien y se ha quedado rezagado, pero bueno, el director ya después nos ha mandado parar y hemos tirado para adelante. Pino ya decididamente tendrá que dejar la vuelta o todavía continuará para ayudar en este caso a mantener el liderazgo de tu compañero Pino. Bueno, no sé las circunstancias por las que se ha quedado atrás, ¿no? Habiendo hablado con el director Javier Mínguez, pero yo creo que al no mandar Mínguez esperar a Pino, creo que las circunstancias, pues el motivo de haber quedado atrás, pues será porque le doy el percance. De acuerdo, adelante compañero Sementa. Federico Echave, aquest ha estat l'home entrevistat pel nostre company Emilio Tamargo. 3 minuts 15 segons fa que ha arribat Hermans, i amb ell tot aquest grup capdavanter,
en el qual hi havia el líder Laudelino Covino, que per tant continuarà al front de la classificació general d'aquesta Volta Ciclista a Espanya, afegint els temps d'aquesta jornada d'avui. Això sí, una mica més a prop, té corredors importants, com és el cas de Raimund Ditsen, que es situa segon en aquesta general de 1:30, que es trobava gràcies a les bonificacions. Passa només a 1 minut 22 segons. Sean Kelly, que estava cinquè aquesta general, puja fins al tercer lloc, en deteniment de Pino i de Mújica, a 1 minut i 25 segons. A 1 minut i 25 segons de Covino, l'autèntica amenaça per ell en aquesta Volta a Espanya pot ser el corredor irlandès Sean Kelly, el qual va tenir autèntica mala sort la darrera temporada, la darrera edició de la Volta a Espanya, amb els problemes que va tenir també i que el van obligar a abandonar justament quan lluïa el mallot groc del líder de la classificació general d'aquesta gran ronda ciclista per etapes espanyola, en benefici de Luis Herrera, que també va demostrar estava en un excel·lent moment de forma, no com hi succeeix justament aquesta temporada, en la qual avui pràcticament dirà adeu a qualsevol oportunitat que pugui tenir aquest corredor de guanyar la Volta a Espanya. Li quedarà alguna etapa de muntanya, possibilitat que intentarà aprofitar, encara que no és el de l'última temporada, el corredor Lucho Herrera, el qual ja hem tenir oportunitat de veure en la Setmana Catalana de Ciclisme, i on precisament en proves de muntanya, en etapes de muntanya, havia quedat absolutament despenjat. Aquest és el segon gran grup, aquí també hi ha gent important, hem vist a Peñarol Capestany, també es troba Mariano Sánchez en aquest grup, Miquel Indurain i el propi Álvaro Pino. Ja portem 5 minuts 10 segons, encara el resta una miqueta fins al moment en el qual creuran aquesta ratlla d'arribada aquests homes que avui no han tingut l'oportunitat de seguir el fort ritme que els caps de cada fila han imposat en el quilòmetre 20, aprofitant per crear amb un autèntic ventall aquesta diferència que a l'hora de la veritat és important cara a la classificació general de la Volta Ciclista a Espanya. A l'últim tancant aquest grup és Marino Alonso de l'equip TK, i ara anem a Ángel Arroyo, vean qué diu. Suele trabajar, pero Ángel le vemos este año con muchas ganas. Bueno, la verdad es que estoy andando bastante bien y ayer fue un día muy propicio, que primero atacaron el equipo a favor, después lo atacamos nosotros y al final pues oye, la verdad que eliminamos a poca gente porque prácticamente entramos todos a excepción de Lucho. Lo que está claro, Ángel, es que en este momento te acabas de convertir en jefe de filas. Bueno, eso es lo de menos, me gustaría que estuviera Julián porque mejor es jugar 2 bazas que no una. Hoy la verdad que lo hemos pasado muy mal, después de ir en el grupo delante he pasado al segundo grupo. Julián quizá ha acusado el segundo esfuerzo que ha hecho porque ha tratado de empalmar solo y solo era prácticamente imposible. Y después pues el segundo grupo hemos ido relevando, que estaba Anselmo fuerte y bastante gente que le interesaba coger, hemos podido coger al primero y luego pues aguantar hasta poder llegar a la meta, ¿no? Una rápida respuesta a una pregunta. ¿Mañana va a ser tu día? Bueno, pues no lo sé. Mañana lo cierto es que se va a cursar el esfuerzo y vamos a tratar de estar entre los primeros. Cosa Ángel, están llegando a meta el segundo grupo. Adelante, compañeros de meta. Sí. Gràcies, efectivament estan arribant en aquests moments. Ángel Arroyo es troba a prova, 2 minuts 40 segons de l'Adriano Covino. Haurà progressat, això sí, en aquesta classificació general, però la distància és important la que té amb l'Adriano Covino, i entra en aquests moments al segon grup a 7 minuts 10 segons. A 7 minuts 10 segons entra el segon grup encapçalat per Eddie Van Haerens. Eddie Van Haerens és que ha donat temps a aquest segon grup que arriba a 10 minuts del guanyador Hermans, guanyador de...